abocador o un parc eòlic. Tot això, diguéssim, penja o està estructurat a partir de la llei de política territorial. La llei de política territorial que tenim vigent al Principat de Catalunya és de l'any 83, perquè vegueu en quin marc jurídic estem operant. La llei de política territorial de l'any 83 se va fer bàsicament perquè a nivell d'estat espanyol, segons la Constitució, les competències en matèria d'ordenació del territori i urbanisme són autonòmiques. Llavors, per poder desplegar aquestes competències, una de les primeres coses que va fer el govern de la Generalitat va ser fer la llei de territori, de política territorial. Amb aquesta qüestió el que feia era blindar competencialment tot allò que feia referència a l'ordenació del territori i l'urbanisme, és a dir, evitar que l'Estat pogués vindre i fer un pla d'ordenació o pogués començar a decidir sobre qüestions territorials i urbanístiques que passessin al Principat. Llavors, una de les primeres coses que es va fer va ser fer aquesta llei. Preliminarment s'havien fet un document que es deia directrius de planejament de política territorial, que eren de finals just al moment de la transició, entre el 78 i el 79, però, diguéssim, lo substancial jurídicament és l'aprovació de la llei de l'any 83. Aquesta llei de política territorial el que fixa és quina serà la lògica d'operació en matèria de planejament territorial i aplica una lògica, diguéssim, clàssica de l'ordenació del territori, que és que diu primer hi haurà d'haver un pla territorial general per a tot el Principat. D'aquest pla territorial general del Principat se'n derivaran uns plans territorials parcials per a cada un dels àmbits que aquest futur Pla Territorial General de Catalunya determini, i d'aquests plans territorials parcials, que n'hi haurà d'haver un per cada regió o vegueria, d'aquí s'aniran implementant les diferents, per una banda, polítiques sectorials, carreteres, indústria, turisme, agricultura, etc. I també s'hi hauran d'integrar i hauran de considerar aquesta planificació territorial els diferents plans urbanístics. Sí? La lògica, diguéssim, clàssica de l'ordenació del territori, que és anar d'una visió més general, d'un model de territori que més o menys vulguem assolir, i el anem concretant a partir de planejament territorial derivat o planejament territorial parcial, planejament sectorial, per una altra banda, i planejament urbanístic. I tot, diguéssim, s'integra dins d'una lògica de cap a on volem anar. No? Aquesta seria el que diu la llei de política territorial que hauríem d'anar operant. I aquesta llei de política territorial, que és una llei molt senzilla, té 10 pàgines, diguéssim, de text, és una llei, diguéssim, molt bàsica, també determina quins són els objectius que haurà de fer front o s'haurà de fer front a través d'aquesta política territorial. Bàsicament, els objectius són uns objectius també clàssics dins de l'ordenació territorial a Catalunya, que són fer front al reequilibri territorial o al desequilibri territorial. És a dir, això no és una cosa novedosa dels anys 80, sinó que el regional planning, que és l'únic planejament territorial que vam tindre més o menys aprovat dels anys 30, tot i que després no es va poder desenvolupar per la qüestió de la guerra civil i la dictadura, hi ha dia, no? Catalunya té un problema de desequilibri territorial. Hi havia una part del país, no? Que és la regió la zona metropolitana, que concentra molta població i molta activitat econòmica, que drena recursos humans i econòmics, no? Dels diferents territoris que van allà. I per tant tenim uns problemes de congestió en un lloc i uns problemes de despoblació en un altre. I llavors, als anys 30 hi existia aquest problema. El que passa que durant els anys, especialment a partir dels 60, 70 i fins a dia d'avui, doncs, és una situació que s'ha anat continuant produint. I als anys 80, com que també s'estava produint aquesta situació, doncs van dir un dels problemes, si no el més important que tenim en matèria d'ordenació del territori, és que el territori està desequilibrat. Hi ha molta gent en un lloc i poc en un altre. I llavors, això s'ha de corregir. Hem d'intentar que tot el territori tingui la capacitat de sostindre població per si mateixa, no obligar-la a emigrar forçosament als llocs on sí que concentren activitat econòmica, que totes les parts del territori tinguin el mateix dret i la mateixa capacitat de poder accedir a diferents serveis, a diferents recursos, que tots els territoris tinguin tots els serveis al seu abast i no els calgui anar a un altre lloc perquè aquest servei o aquest recurs no el tenen en aquest territori. Llavors, la llei del 83 diu això: s'ha de fer un Pla Territorial General de Catalunya
que determini quins són els àmbits de planejament parcial, que determini quins són els continguts que hauran de tindre aquests plans territorials parcials i que determini alguna, i precisi, diguéssim, d'una manera una mica més concreta, alguns d'aquests objectius i algunes d'aquestes accions. Aquest Pla Territorial General de Catalunya no s'aprova fins a l'any 95. És a dir, del 83 al 95, no? Són 12 anys que s'està fent un pla. Això ja ens demostra, diguéssim, una miqueta les prioritats, en aquest cas doncs, les no prioritats del govern de llavors sobre el planejament territorial. És a dir, sobta molt que tinguis que estar 12 anys per fer un pla. Amb els recursos que té una administració pública com la Generalitat de Catalunya, tinga que estar 12 anys per aprovar un pla territorial general, que sí que és molt voluminós, no? Si heu tingut ocasió de visualitzar-lo, però que en definitiva tampoc precisa massa cosa, no? És a dir, hi ha molta anàlisi que està molt bé, hi ha algunes determinacions que es poden anar impulsant que està molt bé, però tampoc diu massa res tècnic, diguéssim, no? Perquè el Pla Territorial General de Catalunya no precisa en cada part del territori a què s'hi pot fer o no s'hi pot fer, sinó que doncs, diu hi haurà uns plans territorials parcials, que són, seran aquests, i dins d'aquests plans ens haurà de determinar de manera més precisa doncs, quin ús donem al territori, no? Quins seran els espais lliures, quins seran els espais que haurem de preservar, quins seran els espais agraris, quins seran els espais de concentració de població, d'activitat econòmica. Per això, diu, això ja ho faran els plans parcials. Per tant, un Pla Territorial General de Catalunya no fa un gran treball d'anàlisi de detall. I van estar 12 anys, van estar teòricament s'havia fet en 4 anys, per tant, del 83 doncs, al 87-88 hauria d'haver estat fet, van demanar una pròrroga i el 92, diguéssim, ja estava enllestit i va estar 3 anys de tramitació parlamentària, de debat parlamentari, i l'any 95 se va aprovar. Aquest Pla Territorial General de Catalunya de l'any 95 fixava doncs, aquests àmbits de planejament territorial. Inicialment ne va preveure 6, que eren les comarques de Terres de l'Ebre, seria un d'aquests àmbits, Camp de Tarragona, Ponent, comarques centrals, regió metropolitana i comarques de Girona. 6 àmbits territorials. Després va haver 2 modificacions posteriors d'aquest Pla Territorial General, una l'any 2001, que va preveure la separació de l'àmbit de Ponent en 2 àmbits, el que seria estrictament la plana, i l'àmbit de l'Alt Pirineu i Aran, va crear per tant un nou àmbit, un 7è àmbit, i l'any 2010 va haver una altra modificació d'aquest Pla Territorial General de Catalunya que va preveure el nou àmbit territorial del Penedès, amb la qual cosa a dia d'avui tenim 6 àmbits territorials de planejament, 8 àmbits territorials de planejament, que serien, doncs, anant de dalt cap a baix ara, comarques gironines, Catalunya central, el Pirineu i Aran, la plana de Ponent, regió metropolitana, àmbit del Penedès, Camp de Tarragona, el Camp i Terres de l'Ebre. Amb aquests 8 àmbits és amb el que s'està desenvolupant la política territorial del govern de la Generalitat. Aquest Pla Territorial General de Catalunya el que feia doncs, era també identificar una sèrie de sistemes urbans, analitzava doncs, uns temes de mobilitat, uns temes de població, uns temes de previsions d'evolució d'aquesta població, identificava uns sistemes urbans, sobre aquests sistemes urbans establia uns sistemes de proposta, és a dir, a cada un d'aquests sistemes li dia unes orientacions de què és el que podria anar fent, no? O què és el que caldria anar fent. Identifica d'aquests, va identificar 8 sistemes urbans, n'hi havia 2 de tipologia, diguéssim, metropolitana, que el que plantejava aquí era descongestió, i després altres 6 àmbits urbans, sistemes urbans que el que feia, o sistemes de proposta que el que feia era afavorir, diguéssim, l'assumpció de nova població, de nova activitat econòmica, etc. etc. També aquest Pla Territorial General de Catalunya el que fa és fixar quins serien els plans sectorials que seria desitjable tindre redactats per tal d'assolir el model
territorial doncs, de descentralització, de descongestió, de reequilibri territorial. I enumera doncs, tot un llistat de diferents plans doncs, de caràcter això, sectorial, ja siguin referents als serveis bàsics doncs, de sanejament, d'abastament d'aigua, de residus, de carreteres, etcètera, etcètera. És a dir, fa un llistat de tots els plans sectorials que caldria anar elaborant. L'objectiu d'aquest Pla Territorial General de Catalunya continua sent el mateix, que és resoldre el problema del desequilibri i fixa una sèrie d'accions que és establir una redistribució teòrica desitjable dels diferents àmbits territorials. És a dir, diu, si Terres de l'Ebre doncs, té 100.000 habitants a l'any 95 i segons les tendències doncs, acabaria tenint 120.000 a l'any 2025, que és quan feia la previsió a 30 anys vista, que és un pèl excessiu, però feia la previsió a 30 anys vista, diu, lo desitjable potser seria que en tingués 200.000. No? Llavors, per assolir això, feia una sèrie de plantejaments de caràcter molt, molt general i que en tot cas derivava les accions pròpiament concretes que caldria fer a Terres de l'Ebre o a l'altre àmbit que fos el que sigui, que caldria fer per assolir aquell desenvolupament de població. I l'únic lloc on sí que fixa una mica detalladament el planejament territorial general de Catalunya, el Pla Territorial General de Catalunya, on, ja dic, on sí que fixa una mica i concreta territorialment algunes accions, és amb infraestructures, i especialment amb les infraestructures viàries. Sí? És a dir, no diu quin àmbit de les Terres de l'Ebre és el que haurà d'assumir un polígon industrial perquè és molt important pel territori, o diu a la zona no sé quina és important posar en marxa no sé quins regadius. No ho diu exactament, això ja ho anava dient per una banda els plans sectorials i per altra banda sobretot els plans territorials parcials. Però sí que fixem en l'àmbit de les carreteres d'una manera bastant concreta, i és un mapa que sempre ensenyo perquè marca molt i diu molt de quina ha sigut la política territorial i quines han sigut les prioritats sobretot del govern, diguéssim, de l'era convergent, però després d'alguna manera també seguit per l'era tripartita, diguéssim, no? Que no sé si ho veureu molt bé, però són aquests dos mapes, no? Que són els dos únics mapes gairebé propositius que conté el Pla Territorial General de Catalunya. A dalt teniu el mapa de carreteres i a baix el de trens. Em sembla que no fa falta dir gaire cosa més. Sí. És a dir, dins de les parts propositives del Pla Territorial General de Catalunya, que n'hi ha molt poques, i de mapes propositius n'hi ha molt pocs, ho fa només amb infraestructures i veieu, són traçats indicatius, però ja deixa molt clar quina és la prioritat del govern. No? Que és, també fixeu-s'hi, allò que diuen que el nom no fa la cosa, però a vegades sí, el Departament de Territori i Sostenibilitat que tenim ara està l'any 2010, per tant durant molts anys se va anomenar de Política Territorial i Obres Públiques, perquè veieu el pes que tenia. És un dels departaments, diguéssim, dels forts de Generalitat, i si us fixeu, tots els, diguéssim, càrrecs doncs, institucionals que han acabat esdevenint doncs, més o menys com a referents o caps de cartel han passat abans per Política Territorial. L'Omas, per exemple, va ser conseller de Política Territorial. Dins dels partits sempre hi ha hagut una lluita molt gran per veure qui era el responsable de Política Territorial. Era una de les carteres, diguéssim, més sol·licitades. Per què? Perquè movien, avui en dia no en mouen tantes, moltes partides amb fer obra pública i inauguraven molt. I inaugurar molt vol dir doncs, tindre un grau de popularitat més alt, no? De fer un gran servei al país i de tallar moltes cintes de carreteres. No? I ha sigut una de les carteres més sol·licitades històricament pels aparells dels partits. Avui en dia no, avui en dia no la vol ningú perquè no tenen un duro per inversió gairebé i més aviat fa noses. I de fet ja li van canviar el nom perquè van dir d'obres públiques ja no en fem i per tant ara li diem territori i sostenibilitat, també perquè van fer la fusió amb el departament extint de Medi Ambient. Bé, aquest seria el panorama general.
És a dir, tenim un pla, una llei de territori que és molt breu, que és, indica, diguéssim, a grosso modo quins seran els objectius i estructura com caldrà fer la planificació territorial. Deixa molt clar que s'ha de fer a partir d'un pla territorial general que marca aquests grans objectius de reequilibri, no precisa massa més cosa que les carreteres que acabem de veure, i llavors diu, el dia a dia, és a dir, la transformació del territori, l'ordenació del territori concreta, el planejament territorial i urbanístic concret, com ho farem? Doncs diu, ho farem a partir dels plans territorials parcials, a partir del planejament urbanístic i a partir del planejament sectorial. Tot això és la teoria, perquè després veurem, o ja us podeu anar imaginant com ha anat la pràctica, però la teoria diu això. Els plans territorials parcials, que era una qüestió, diguéssim, que la llei del 83 ja dia que s'havien de fer. L'any 83 ja dia que hi hauria d'haver el pla territorial general, que d'aquí uns plans territorials parcials, bla, bla, bla. Els plans territorials parcials són aquests documents d'àmbit regional, podríem dir, per a cada una de les regions o vegueries, que hem dit que inicialment eren 6, han acabat van ser 7 i a dia d'avui són 8, que fixen i precisen quins seran els sectors, diguéssim, de transformació territorial o de potencial transformació territorial. Ho fa a partir de 3 àmbits diferents o de 3 sistemes de planejament. Per una banda, els plans territorials parcials determinen el sistema d'espais oberts. El sistema d'espais oberts són aquells àmbits del territori que el pla territorial diu que cal preservar de la urbanització. Dins d'aquí, diguéssim, hi hauria 3 grans categories de sòl, o que planteja de categories de sòl. Un serien els espais de protecció especial, podem dir, que inclouria tot allò que ja està o s'hauria de protegir des del punt de vista de la seva naturalesa i els seus valors ambientals. Per una altra banda, fa uns sectors de, podríem dir, preservació estratègica de sòl, que no vol dir necessàriament que hagi d'acabar sent destinat a la seva protecció ambiental agrària, sinó que poden ser espais de reserva de sòl per ficar-hi un polígon industrial o un centre logístic a futur. I finalment uns espais que els diu sòl de protecció preventiva, que no vol dir res. Vale? És a dir, que ho, diu, bueno, doncs està aquí, és un sòl que està disponible per poder continuar sent transformat urbanísticament, bàsicament urbanísticament. O sigui, 3 grans categories de delimitació de sòl des del punt de vista dels espais oberts. Si mireu mai algun mapa d'aquests, dels plans territorials, veureu que tot això, aquesta part d'espais oberts, ho pinten de verd. Espais oberts ho pinten de verd. I nosaltres sempre assimilem el verd dels mapes, doncs, a sistemes de protecció. I dir, ah, mira que bé, no? Hem ficat tot això verdet, està molt bé. D'aquest verd ho d'anar tant sempre a mirar bé les línies com van, si són horitzontals, si són diagonals, i mirar la llegenda, perquè pot ser que veiem una gran taca verda en un lloc i diu, mira, hosti, això està protegit, no, està preservat estratègicament i potser allà hi poden fotre un aeroport, hi poden fotre un centre logístic o el que sigui. Cas concret d'això, l'avançament o l'avantprojecte del Pla Territorial Parcial del Camp de Tarragona, per exemple, incloia doncs, una sèrie d'espais de preservació, ja sigui natural o a vegades també pot ser per interès agrícola o paisatgístic. I, per exemple, en el cas de la comarca de l'Alt Camp, doncs, plantejava doncs, tota la gran plana agrícola de l'Alt Camp com una zona de protecció agrària. Al cap d'unes setmanes d'haver anunciat aquest avantprojecte i d'haver conegut el seu contingut, va sortir la CEPTA, que és la Confederació d'Empresaris de la província de Tarragona, dient que ells plantejaven que a la zona de la plana de l'Alt Camp, és a dir, entre el triangle format pel pla Braf i Malió i Valls, plantejaven la construcció d'una gran zona logística i d'un aeroport comercial, i que ells feien aquesta proposta per al pla. El projecte que surt aprovat inicialment i que després se va acabar aprovant definitivament d'aquest pla territorial parcial del Camp de Tarragona incloia una zona de més de 500 hectàrees a la plana central de l'Alt Camp, pintada de verd, això sí, i dia preservació, sòl estratègic. Què vol dir això? Vol dir que ells ho blinden perquè no hi pugui anar un ajuntament i fer un polígon industrial allà al mig o hi pugui fer una reserva de sòl agrari des del punt de vista del planejament urbanístic o hi pugui passar no sé quina infraestructura que, diguéssim, compliqui massa la qüestió que ells hi volen acabar fent. Vale? Això és un cas, diguéssim, concret que jo vaig més o menys seguir.
i al final, diguéssim, aquella reserva de sol està allà feta. I la reserva de sol diu que està feta per, doncs, algun dia poder col·locar un gran centre logístic i un aeroport comercial. I està pintat de verd. Per tant, vull dir, quan mireu la llegenda dels plans territorials, sempre mireu bé a què correspon cada cosa. Una altra qüestió que tracten els plans territorials parcials és per cada un dels assentaments, és el sistema d'assentaments, és a dir, allà on hi ha les cases on vivim, bàsicament, o els llocs on treballem, allà on hi ha edificis, planteja una sèrie de criteris. No determina el pla territorial parcial a quin lloc de tal poble ha de créixer el poble, i si ha de créixer en forma de blocs o en forma de xalets, o no determina a quin lloc del poble o d'aquell municipi hi ha d'haver el polígon industrial, sinó que diu, a partir de bàsicament tres criteris, creixement potenciat, creixement moderat i contenció, no? I això ho marca amb uns cercles de color roig més gruixut quan és creixement potenciat i més finet quan és creixement moderat, i amb color blau, uns cercles blaus quan és contenció, a sobre dels diferents nuclis d'aquell àmbit territorial. Vale? I diu, doncs mira, amb aquests pobles d'aquí, aquests pobles s'ha d'afavorir que creixin. Vale? I llavors estableix unes formes que diu, doncs, quin pot ser aquest creixement, és a dir, si pot duplicar la població, si només la pot créixer un quart, és a dir, estableix uns grans números, però no diu exactament a quin lloc concret del terme. Diu, això ja ho farà el planejament urbanístic. I en alguns casos concrets, molt pocs, sí que fa plantejaments de indicatius, tampoc acaben sent allò d'obligat compliment, però sí que pot acabar indicar i precisar territorialment de forma molt, molt, molt exacta a quins llocs planteja que hi pugui haver un creixement perquè acaba de relligar no sé quins sistemes urbans, o que hi ha d'haver un esponjament. En alguns llocs concrets, diguéssim, en forma de cirurgia menor, doncs indica i marca, doncs, alguns punts on s'ha d'haver, on ha d'haver un respecte, doncs, perquè no continuïn creixent i s'ajuntin dos pobles, i s'ha de mantindre allà, doncs, un corredor verd, o hi ha d'haver una zona que s'ha de mantindre agrícolament, el que sigui, o llocs on sí que diu, aquí això s'ha d'acabar de relligar per no sé quina qüestió. Molt pocs llocs diu què és el que s'hi ha de fer, sinó que diu aquests grans criteris en forma de recomanació, diguéssim. El que passa és que això sí que és vinculant després per al planificador urbanístic. És a dir, quan li anirà al poble i li anirà amb un POUM, un pla d'ordenació urbanística municipal, i dirà, jo sóc 10.000 i vull créixer a 50.000, per exemple, el planificador mirarà el pla territorial i dirà, home, però vostè no està dins del creixement potenciat, vostè està dins del moderat o de la contenció, per tant no pot fer aquest creixement. Això sí que ho tindrà en compte, però ja dic, no precisa exactament a dins dels nuclis urbans i dels municipis on s'han de produir els creixements. I finalment, un tercer aspecte que tracten els plans territorials parcials són les infraestructures de mobilitat. I per tant, doncs, indica, i ja dic en forma indicativa, perquè diu, després ja seran els plans sectorials qui dirà exactament on ha de passar la carretera, exactament per on, o si hi ha d'haver un desdoblament de no sé què, o hi ha d'haver un aeroport a no sé on, diu, ja serà el pla concret qui indicarà exactament el lloc. Però ells sí que d'alguna manera marquen, no?, o proposen, doncs, per on han de passar les infraestructures, si s'ha de construir no sé quina nova via de tren a no sé on, si s'ha de fer una nova parada de tren a no sé on més, si s'ha de planteja tot el que són les infraestructures de mobilitat necessàries, bàsicament ja dic, carreteres, ferrocarrils i aeroports. I finalment, el Pla Territorial General de Catalunya, el que també dia, com hem comentat, diu, hi haurà d'haver el planejament territorial parcial, que aquest marcarà, no?, això, de quins espais hem de preservar de la urbanització, ja sigui per valor natural o agrícola, quins espais són, o quins pobles o quins nuclis són els que poden créixer i quins no, i per on han de passar les infraestructures. I llavors diu, i tot això ja ho anirem concretant a partir de planejament sectorial. Ja dic, el Pla Territorial General de Catalunya fa un llistat enorme de tots els plans sectorials necessaris. També dir que aquests plans sectorials no es comencen a fer a partir de l'any 95, sinó que n'hi ha que ja estaven fets,
carreteres és de l'any 83 o de l'any 82, o després el 87 hi va haver un altre pla de carreteres, em sembla que va ser el 92 i el pla d'espais d'interès natural. És a dir, hi ha diferents plans sectorials que ja s'estaven anant fent. Clar, mentre no teníem aquest planejament territorial, hi havia plans que ja estaven fets i s'estaven executant. De tots aquests plans territorials sectorials que l'any 95 sí que es diuen exactament quins s'havien de fer, s'han fet tots excepte el pla d'espais d'ús agrari o d'interès agrari. Això també és indicatiu de la política que s'ha fet en matèria d'ordenació del territori del nostre país, perquè justament un dels plans que podria tindre un cert interès des del punt de vista de l'ordenació del territori, que és com respectem els nostres espais agraris, aquests no s'han tingut en compte per cap planificació sectorial. En canvi, tots els altres plans, els de carreteres, els de polígons industrials, els plans de tots, els de sanejament, els de residus, els d'abastament d'aigua, tots estan fets i alguns se n'han fet diversos. I en canvi, l'únic que no s'ha fet de pla sectorial ha sigut el pla d'espais d'interès agrari. I això, clar, és bàsicament l'explicació és primer perquè a Catalunya tenim poc sòl d'interès agrari, és a dir, el sòl agrari d'interès normalment està a llocs plans, perquè és el que conté, és més favorable a la contenció dels nutrients, és a dir, té poca erosió, i aquests pocs llocs bons sovint estan al costat, perquè històricament també els assentaments ens han col·locat al lloc on hi ha hagut una mica de terreta bona, doncs estan col·locats al lloc d'aquestes terres bones. Per tant, si el govern, sobretot pujolià, però després el tripartit, hagués fet aquest pla, hagués tingut que decidir, perquè així ho marquen els estudis que ja estan fets sobre els sòls d'interès agrari, que caldria haver preservat espais que han acabat sent urbanitzats però que estan al costat dels grans espais urbanitzats. Cas de la regió metropolitana de Barcelona, la Gran Plana del Delta del Llobregat. Cas del Camp de Tarragona, doncs tots els sòls de la zona central, sobretot els concentrats a la vora de la vall del Francolí. Tots ells, o bona part d'ells, han acabat sent ocupats per part de desenvolupament urbà, ja sigui per usos residencials, industrials o de serveis, i aquest pla no l'han tingut. Aquest pla no l'han tingut, i a més allò que ni està ni se l'espera, perquè és que no... Bueno, teòricament hi ha un esborrany que sí que va iniciar la tramitació la passada legislatura, però era de fet pels d'Unió, imagineu-vos quin pla estan parlant, i no, el Pelegrí, clar, vull dir, gent de Lleida, doncs, clar, els sols agraris d'interès, doncs, tal, i al final sabeu que dia que es podia fer de tot a tot arreu també. Doncs l'estan revisant l'actual govern, nosaltres allà al Parlament hem demanat dues vegades que el portin en 3 mesos i ens van dir que no, l'última cosa que ens van aprovar eren 6 mesos, que va caducar el novembre, per tant no l'han portat. I si el porten ara, doncs veurem el que d'aquí a final de legislatura si donaria temps de poder tramitar i aprovar aquest pla, que és un pla, no sé, sembla bastant estratègic de país, no? Perquè al final, quan parlem d'això també parlem de la sobirania alimentària, no? I un país que només som sobirans alimentàriament amb un 30%, no? Quan la FAO recomana que els territoris ho siguin amb un 60%, dius, home, doncs potser haurem de començar a repensar el model alimentari i tendir a l'autoabastament, no? Amb un 60% com a mínim. Ara només ho som amb un 30%. I dius, clar, els aliments, home, sí que alguns hidropònics creixen i no fa falta terra, però això és intensiu amb energia i amb aigua, i d'energia i d'aigua doncs cada vegada en tenim menys de disponible, i per tant les plantes les haurem de plantar a terra com s'ha fet tota la vida, durant milions d'anys, o milers d'anys, si més no, i per tant ho haurem de fer a llocs, no?, que doncs sigui mínimament fèrtils. Sí que si ens veiem apurats com a finals del 19 acabarem arrabassant totes les muntanyes, no? I plantarem allà on sigui. Només cal que aneu a fer una volta per aquí les Terres de l'Ebre, on un 60% de les Terres de l'Ebre són marges de pedra seca. Perquè imagineu tot el que es va arribar a conrear amb aquestes terres. Un 60% de les Terres de l'Ebre conté marges de pedra seca. Vol dir que algun moment de la història, bàsicament a finals del 19, se van arribar a conrear. Per tant, necessitem terra. Si no tenim un pla que mínimament preservi allò que encara queda, doncs no? Pugui vindre un altre boom, que jo crec que personalment que no vindrà, però que pugui vindre un altre boom immobiliari o infraestructural, doncs ens ho hauríem de carregar. Per tant, estaria bé que això li donéssim una màxima prioritat.
I finalment, en planejament urbanístic, a la tarda tindrà una sessió monogràfica sobre això, però només apuntar dues qüestions i que em serveix per enllaçar, diguéssim, amb una anàlisi i acabarem això doncs, més crític de tot el que és el planejament territorial, com ha funcionat i com funciona el Principat. El planejament urbanístic el que ha de fer és precisar les determinacions que facin els diferents plans territorials parcials, és a dir, si un pla territorial parcial, amb aquesta visió global, doncs convé això que diem, no? Que s'ha de preservar tal lloc perquè té un valor natural o té un valor agrícola o per tal lloc és estratègic doncs, que hi passi no sigui una infraestructura, el POUM, diguéssim, doncs, d'alguna manera allò ha d'acabar de precisar territorialment. Fent una anàlisi, i això ja diguéssim, a la tarda ja tindreu una sessió de tot el que són els POUMs i com se fan i què determinen i tot això. Per acabar amb una visió, diguéssim, crítica de com han fet o com no han fet planejament territorial a Catalunya. Amb els últims 40 anys no, podem afirmar que hem transformat més quantitat de territori, urbanísticament parlant, és a dir, l'hem artificialitzat, que amb els 2.000 anys d'història anterior. És a dir, des dels anys, sobretot, 70, veurem una mica, des dels anys 70 fins ara, hem transformat més quantitat de territori que en 2.000 anys d'història anterior. Això és també perquè ens situem tots en quin moment ens ha tocat viure. És a dir, el que nosaltres hem viscut no havia viscut mai ningú al llarg de tota la humanitat. O sigui, tot això de veure grues i carreteres i transformacions i polígons i això no havia passat mai a la història. És a dir, ens ha tocat viure-ho en altres, el més probable és que no es repeteixi més, però hem conviscut en aquest moment de la història. Just en aquest moment de la història hem hagut de fer planejament territorial, és a dir, tot això ho hem tingut que gestionar en precari. És a dir, amb una llei del 83 de política territorial, sí, dius molt bé, tenim una llei, però els instruments concrets amb els quals haguéssim tingut que treballar aquestes transformacions que hi ha hagut en aquest període de la història no hi han sigut. No hi han sigut. Perquè els plans territorials parcials que mínimament haguessin pogut contribuir a ordenar, mínimament racionalment, respectant ni que sigui quatre coses i fent mínimament eficient el territori, no els van fer, no els tenim aprovats, hasta entre l'any 2006 i 2010. Justament quan tot això s'ha descabellat i s'ha descalabrat, és a dir, totes aquestes grans transformacions, a partir del 7-8 ja deixen no d'existir totes, però ja no veieu grues per cap puesto, no veieu bulldozers per cap puesto o per pocs puestos, i cada lloc tindrà les seues particularitats. Però resulta que hem hagut de gestionar una complexitat territorial molt gran, com mai s'havia conegut a la història, sense les eines de planificació territorial adequades, bàsicament perquè no les hem tingut aprovades, no han existit. Perquè el 2006, que és quan s'aprova el primer pla territorial parcial, s'aprova a l'àmbit de l'Alt Pirineu, el 2007 s'aprova el de la Plana, de Lleida, l'any 2008 s'aprova a Catalunya Central, que comarques centrals, i els llocs on hi ha més transformació territorial, que és comarques gironines, Camp de Tarragona i regió metropolitana, no s'aproven fins a l'any 10. Per tant, l'any 10 ja estava tot desbaldregat i tot petat. Vull dir que tenim uns plans, jo sempre ho dic, que estan per estrenar. Estan nous, no els hem tret encara el celofan. Vull dir, per què? Perquè és que els vam acabar just al moment que ja no feien falta tindre'ls, diguéssim. I en canvi, quan feien falta, que era els anys 80, no els vam tindre fets. I això no és gratuït, políticament parlant. No és gratuït que no s'hagin fet, no s'hagi donat prioritat històricament política a tindre uns instruments, o com a mínim unes eines, i com a mínim que haguessin pogut ser discutides políticament. Per què? Perquè ordenar el territori, diguéssim, el que fas és acotar una mica aquest respecte cap a diferents plantejaments, obligues a debatre la societat sobre quin model, i el que ha interessat és no tindre model i, per tant, planificar per una banda el territori a partir de 900 i pico decisions unilaterals, que són els 900 i pico planejaments urbanístics, que ens ha portat a casos tan absurds com que cada poble pràcticament ha volgut tindre el seu polígon industrial i l'ha acabat fent. I l'altre dia a la compareixença el conseller de Territori va donar la data exacta, que jo no la tenia, que és que un 70% dels polígons industrials del Principat estan buits. Un 70% dels polígons industrials del Principat estan buits. I ho ha dit el conseller.
perquè li van dir, hòstia, l'Incasol, aquesta partida que vol fer nous polígons i adequar nous polígons, van dir, escolta, això traiem-ho perquè no en fan falta i destinem-ho a una altra cosa. I ell va dir, això teniu raó perquè el 70% dels polígons estan buits. Diu, perquè cada poble vol tindre el seu polígono. I és així. El no tindre aquesta visió i aquesta coherència territorial, de dir, escolta, a tal lloc fan falta tants polígons. No, potser ficant-ne un de mancomunat a no sé on, ja ho tindríem, i potser aquí el que hem de fer és que el tingui aquest poble, i l'altre se'l pot compensar, no? Pots fer distribució de càrregues i beneficis, si arribes a un pacte, i no cal que cada poble tingui el seu polígon. Tothom ho han fet, i ara tenim el 70% de les parcel·les buides. Aquestes absurditats, entre moltes altres que podríem anomenar, és el que hem construït el país, a base de pedaços, a base de 900 i pico pedaços, 900 i pico ajuntaments, i a base de pedaços sectorials. Carreteres, a fer les carreteres per allà on li ha semblat, sí que algunes tenien una coherència d'acord amb aquell pla, amb aquell mapa que us he ensenyat. Carreteres, a fer les seves carreteres, espais naturals ha planificat els seus espais naturals, regadius ha fet els seus plans de regadius, i tot això, diguéssim, construït, i moltes vegades contradictòriament. És a dir, quan hi havia el desplegament eòlic, no, te'n donaves compte com apareixien projectes de centrals eòliques on el propi pla d'espais d'interès natural dia que allò s'havia de preservar pels seus valors naturals. Absurditats d'aquesta mena, no? És a dir, ens hem trobat amb total incoherències des del punt de vista dels plans sectorials. Moltes vegades els plans sectorials xafaven plans urbanístics, moltes vegades els plans urbanístics no consideraven plans sectorials perquè no hi havia ningú que tingués aquesta visió i aquest model mínimament consensuat, i després crítics amb el que calgui, no? Però bueno, almenys sabem de què estem parlant. I han fet doncs, com una mena de guerra de guerrilles, i això ha provocat, i especialment en el període doncs, del 98-99 a l'any 2007-2008, que peta tot, durant tots aquests anys doncs, una proliferació d'immensos i extensos conflictes territorials, perquè era una guerra de guerrilles. Perquè ens ha que apareixia un projecte d'un abocador no sé on, ens ha que una autopista que es volia fer no sé on més, ens ha que unes centrals eòliques que... Clar, era tot un desbarajuste, i va ser quan va sorgir doncs, tota una sèrie de moviments, no?, de reivindicatius per oposar-se a determinades transformacions territorials, amb unes alternatives, i això és el que hem tingut, diguéssim, aquests últims, sobretot, 15 anys. I ja per a tancar, és a dir, dels 70s fins als finals dels 2000s, fins al 2010, hem tingut les majors transformacions territorials, no hem tingut plans territorials parcials, que mínimament haguessin posat ordre, hem tingut un munt de plans sectorials que cadascú fa la guerra pel seu compte i 900 i pico planejaments urbanístics que han fet la guerra pel seu compte. I això ens ha deixat el territori que ens ha deixat. El 2010, quan diguéssim, hi ha el canvi de govern, una de les primeres qüestions que es van plantejar és dir, home, ara tenim els plans territorials parcials que ens han aprovat el tripartit. Aquí, per exemple, a Terres de l'Ebre, una de les principals, no sé si la principal, però una de les qüestions que jo vaig sentir nomenar en la campanya electoral del 2010 va ser l'actual delegat de les Terres de l'Ebre, que és l'alcalde d'Arnes, a la Terra Alta, va dir que es carregarien el pla territorial parcial de les Terres de l'Ebre, perquè no els agradava, que era molt limitant, que els hi posava massa problemes al desenvolupament i que ells no volien aquest pla. Ja estaven guanyant les eleccions, i no s'ha sentit a dir res més de que la modificació d'aquest pla. No han anat a lo gros. Lo gros, diguéssim, els plans territorials parcials doncs, estableixen uns mínims condicionants de què s'ha de respectar, quins pobles han de créixer, tenen una mica de coherència, o bastanta coherència segons els llocs. I han optat també per tornar a la guerra de guerrilles, no?, el govern de Convergència i el que tenim ara, que és a través dels plans directors urbanístics. O sigui, ara els principals punts de transformació territorial continuen estant, per una banda, amb els diferents POUMs, perquè també és veritat que els plans territorials parcials el fes tan tard, què van fer? No van discutir molts dels POUMs, només en alguns casos indicaven algunes descongestions, sinó que assumien el que diuen els POUMs i ho ficaven al pla territorial, i no entraven a discutir massa qüestions del que plantejaven aquests POUMs. Per tant, hi ha uns fronts oberts, diguéssim, amb alguns desenvolupaments dels diferents plans urbanístics, però un dels principals problemes que ens estem trobant territorial, de transformació territorial, els tenim allà on hi ha incidència dels plans directors urbanístics.
Els plans directors urbanístics és una eina de caràcter urbanístic, no territorial, de caràcter urbanístic, que es creen amb la llei del 2002 d'urbanisme, però que ja dic, el 2012, al poc d'entrar Convergència a governar, van fer una modificació puntual de la llei d'urbanisme, del text refós de la llei d'urbanisme, que per una banda creava una nova tipologia de plans directors urbanístics. De plans directors urbanístics n'hi ha de diferents tipus, se poden utilitzar per moltes coses. La filosofia dels plans directors urbanístics no és dolenta, no és dolenta, té qüestions molt interessants, però depèn de l'aplicació, com sempre. De plans directors urbanístics, que bàsicament el que fan és operar en àmbits supramunicipals, i per tant, ja dic, tenen aquest punt d'interès, per exemple, doncs, a l'hora de gestionar realitats urbanístiques complexes, de llocs on hi ha aglomeracions urbanes, doncs, home, més val tindre un pla urbanístic que doni coherència amb aquell sistema urbà, que no pas tindré tres o quatre POMs que diguin coses diferents i no relliguin entre si, no? Per tant, des d'aquest punt de vista podria estar bé, però a l'any 2012 fan aquesta modificació i creen una tipologia nova de plans directors urbanístics que són els de delimitació i ordenació de sectors d'interès supramunicipal. Hasta llavors, ja dic, existien doncs, tipologies de plans directors urbanístics de propòsit general, que bàsicament era per ordenar urbanísticament comarques. N'hi ha, en aquest sentit, 6 d'aprovats. Hi ha plans directors urbanístics per a la protecció de valors, d'aquest n'hi ha 7 més d'aprovats. Hi ha plans directors urbanístics d'ordenació d'infraestructures. És a dir, són eines, el pla director urbanístic és una eina que serveix per entrar, no, a gestionar realitats urbanístiques o infraestructurals o de preservació de valors que, diguéssim, o potser no ha tingut en compte el planejament territorial o per desenvolupar qüestions que diu el propi planejament territorial. I abans de que ho facin, doncs, ja dic, no, de cada ajuntament pel seu compte, la seva guerra, doncs, bueno, és una eina que està bé. Però aquests plans directors urbanístics de delimitació i ordenació de sectors d'interès supramunicipal és una tipologia nova que, ja dic, se va crear el 2012 i, a més, li dona la potestat amb aquesta tipologia concreta de plans directors urbanístics de sobreposar-se al que diguin els POUs, és a dir, transformar la realitat que diu el POU, que això en algun punt podria arribar a tindre algun sentit, però com que són d'elaboració per part de la Generalitat, després pot tindre més o menys en compte l'Ajuntament o no, no té l'obligació de contactar directament i gestionar i acordar transformacions. I a més també els PDUs aquests poden passar per damunt del que diuen els plans territorials parcials. Quan anteriorment, a l'any 2012, els PDUs havien de tindre en consideració el que diuen els plans territorials parcials. Els plans directors urbanístics de sectors d'interès supramunicipal poden classificar sol. És a dir, un lloc on el pla territorial diu que s'ha de preservar per raó del seu interès agrícola o paisatgístic i que a més pot coincidir que el POUM del poble també digui això, un PDU pot anar i li pot transformar aquell sòl que està classificat com a no urbanitzable de protecció de no sé què, lo pot transformar en urbanitzable, si vol. Aquests PDUs, aquesta tipologia concreta, poden qualificar sòl, és a dir, poden dir dins d'un espai que es considera que ha de ser urbanitzable, si ha de ser industrial, si ha de ser residencial i si aquesta residència ha de ser en forma de blocs, en forma de xalets o en forma del que vulgui. És a dir, és una figura que de facto, i això ens hem dit diverses vegades allà al Parlament, el que fa és liberalitzar el sòl. De facto, perquè ja no tens cap eina de planejament territorial, ni els PTPs, els plans territorials parcials, ni els POUs que t'assegurin res, perquè sempre hi haurà una figura, que són els plans directors urbanístics, que et podran vindre i dir, aquí faig això, perquè ara em sembla que s'ha de fer això, perquè això té un interès. I aquesta eina és obrir, diguéssim, des de l'any 2012, una altra guerra de guerrilles, és a dir, quan semblava que teníem ja el territori més o menys ordenat el 2010, el 2012... lo tornem a desvaldregar tot, a donar la possibilitat de desvaldregar el tot. També és cert que tindre els plans territorials parcials, doncs, en alguns casos pot evitar que en un lloc doncs, aparegui de cop i volta no sé qui que vol fer no sé quina cosa, però sí que si la Generalitat té interès, i sovint la Generalitat, almenys el govern actual i l'anterior, vull dir del 2010 cap aquí, sovint no representen els interessos públics, sinó que poden acabar representant els interessos d'uns sectors privats, doncs fan plans directors urbanístics a gust del consumidor. Planejament a la carta.
vinc un privat, tinc ganes de fer un macrocomplex de no sé què, no sé on. Però si la Generalitat li sembla bé, li farà un pla director. I amb aquesta tipologia de plans urbanístics, perquè vegueu la importància que li està donant l'actual govern, és a dir, l'actual govern no obri el meló de revisar els plans territorials parcials, li resulta més còmode fer-ho soterradament a través dels PDUs, els plans directors urbanístics d'aquesta tipologia. Dels 7 plans directors urbanístics que s'han aprovat des del 2010 cap aquí, dels 7 plans directors urbanístics, 5 són d'aquesta tipologia. I d'entre aquesta tipologia hi trobem doncs, bueno, molt famosos, diguéssim. Hi hauria lo de una terminal intermodal de mercaderies al Camp de Tarragona, lo del centre direccional de Cerdanyola del Vallès, lo del Delta del Llobregat, aprovat el 16, també aprovat el 16 el circuit de Catalunya, Montmeló, i també acabat de provar calentet, tenim lo del CRT Vilaseca-Salou, l'antic antigament com ha negut com a Barcelona World. És a dir, allà on el pla territorial parcial podia dir que allà hi ha d'haver zona recreativa, doncs ara te fan un PDU que diu que hi pot haver hotels, que hi pot haver casinos, que hi pot haver el que vulgui. Allà on el PTP preserva uns espais d'interès agrari a l'àmbit del Vallès, doncs pot vindre un PDU i dir que allà s'ha de posar un complex de lúdic de no sé què del motor, un parc del motor, o fer caig un polígon industrial, o, sí, perquè això ho pot fer. I a més, els plans directors urbanístics, amb aquesta modificació, li van donar caràcter també de planejament derivat, és a dir, no cal ni que facin un pla parcial després. Quan parlem de planejament urbanístic, això a la tarda, no? Suposo que ho explicareu més en detall, quan tu proves un POM o proves un pla territorial parcial, per exemple, doncs després has de fer un planejament, no? Derivat, de dir, vale, dins d'aquesta peça que hem dit que és urbanitzable, doncs anem a fer, no? Un plano d'exactament els carrers per on passaran, els edificis, tal. Amb els plans directors urbanístics d'aquesta tipologia li donen caràcter de planejament derivat i a més també de projecte, si volen. És a dir, depèn del nivell que acabin desenvolupant cada un dels PDUs, a l'endemà de ser aprovat poden començar les obres. Quan d'altra manera hi ha tot un procés, no, de com encaixem aquella voluntat d'urbanitzar tal lloc amb com acabem fent els projectes. Hi ha tot un moment també de discussió posterior. Aquí no, aquí, quan, si volen, poden precisar fins al projecte d'urbanització. És el cas, per exemple, del PDU de Vilaseca, el cas del PDU del CRT. Aquesta setmana passada van anunciar el govern la licitació del concurs, diguéssim, per fer el projecte de vialitat ja. És a dir, ja anem a veure el concurs perquè es presentin empreses per valor de 200.000 euros per redactar el projecte ja de fer els carrers. Per tant, si això fan el projecte i l'aproven, doncs mira, d'aquí dues setmanes, bueno, dues setmanes no, però d'aquí mig any, potser podrien començar a fer els carrers allà. I bé, jo em sembla que he dit tot el que us volia dir. Us passaré tot això que us he explicat, que està de forma molt més detallada, amb uns apunts que ja els us enviaré, no, al Pere, i us ho farà arribar, perquè aquí està tot molt més detallat i hi ha molta més lletra i lleis i tot això. Però bueno, per resumir, doncs, donar aquesta perspectiva de com està la situació avui en dia. No? Tenim una llei del 83... de política territorial, tenim que aquesta llei no s'ha desenvolupat fins a l'any 2010, podríem dir, que és quan s'aproven tots els plans territorials parcials, però que mentrestant al país han passat coses i que han passat a través de planejament urbanístic i a partir de planejament sectorial. El govern ja fa 4 anys o 5 que està dient que està fent la nova llei de territori, que a més la volen fusionar amb la d'urbanisme, però ni està ni se l'espera. Nosaltres també, ja dic, l'hem demanat al Parlament aquesta llei, que la portin diverses vegades, i aquesta sí que de moment no s'han aprovat mai res, és a dir, que no tenen intenció, crec, de portar-la aviat, quan tenim constància de que els treballs, diguéssim, estan ja molt avançats, és a dir, que podrien haver portat el projecte de llei i poder començar a discutir. I aquest és el marc que tenim a dia d'avui. Tenim una llei vigent del 83, tenim infinitat de plans sectorials i tenim 900 i pico POMs aprovats o equivalents al planejament general urbanístic aprovats, i amb això és com hem anat construint el país, a base de pedaços i a base de decisions, doncs, discrecionals i que sovint no han tingut en compte l'interès general, que no ho he dit, però és el que subjau, doncs, sempre darrere
del concepte d'ordenació del territori, no? Que és tindre en compte aquest interès general. Altra cosa és com confeccionem aquest interès general, eh? Però en tot cas això és el que jo us volia explicar i obrir doncs, una mica el debat de veure quines són les qüestions que caldria anar fent, no? I quins són els àmbits que caldria continuar peleant, o casos que us hagueu trobat de situacions d'aquestes, resoldre dubtes, el que vosaltres veieu. Sí, és un dubte. Què té pes els plans sectorials? Obliguen a la gent a cosa? Quins són els plans sectorials parcials? Sí, els plans sectorials, un cop estan aprovats, els POMs, diguéssim, municipals, s'han d'adaptar al que diuen aquells. El que passa és que tu el POM també pot, si saps que t'ha de passar una carretera, per exemple, doncs tu pots negociar, per d'alguna manera, quin és el lloc del municipi per on te pot passar. Però, per exemple, el cas dels PTPs, el cas dels espais oberts sí que són d'obligat compliment. És a dir, si el PTP diu que tal zona doncs, és d'interès agrícola, un POM no podrà reclassificar-ho de forma urbanitzable, no pot classificar-ho com a urbanitzable. En el cas de les prescripcions, diguéssim, de tipus assentaments, és a dir, vostè pot créixer tant, són recomanacions, diguéssim, recomanacions en el sentit que ells no et donen exactament ni on has de créixer ni quan, però sí que et dona, diguéssim, uns barems. I després el POM el que fa és intentar precisar, no, aquella determinació, però no l'obliga exactament a dir doncs no sé, l'aldea ha de créixer a estar de 1.000 habitants, no ho diu el pla territorial parcial. Diu l'aldea és un creixement potenciat, per exemple, i després ja decidirà l'aldea doncs, aquesta potenciació, quina li vol, no, quin impuls li vol donar i cap a on vol fer aquest desenvolupament urbà. Clar, llavors aquí és el regulador, no? Les comissions d'urbanisme territorials és que interpreten, no, aquest document. És a dir, si jo estic amb una rodoneta grossa de creixement potenciat, doncs bueno, el regulador no tindrà massa problemes si jo vull créixer molt, però si jo tinc un creixement contingut o contingència del creixement, diguéssim, és a dir, que no puc créixer pràcticament res i li vaig amb un POM absolutament expansiu, doncs el regulador em dirà no, vostè no s'adequa, no, amb aquest consens general. En tot cas, són coses que no són tan tancades com sí que són el cas dels espais oberts, per exemple. Sí que en aquest cas sí que són d'obligat compliment pels ajuntaments. No, que modera. Per exemple, en l'àmbit de l'Ebre, el pla territorial parcial, Convergència el va estar amagant durant uns quants mesos i va haver una discussió pública en què hi havia uns sectors que havien treballat el pla territorial parcial que havien forçat a fer-lo públic, que el delegat del govern el va forçar a tindre d'amagar perquè havia quedat com una carta de marx. No? En aquest pla territorial parcial hi ha coses que poden ser molt interessants, que el tema és fins a quin punt políticament, públicament, podem apretar per a que determinades accions que dins de la CUP seguirien, no, que seria interessant desenvolupar plans tàctics per a anar-los desenvolupant, fins a quin punt podem exigir, no, públicament, en una hora de premsa, en un debat dels municipis, etc., que hi hagi un compliment o una obligació a redactar aquests plans tàctics de desenvolupament d'economia circular o totes aquestes coses que dins del pla podem separar de la palla i veure coses que poden ser interessants. Sempre es pot fer això, és a dir, els plans territorials parcials. Una de les coses que sí que, bueno, depèn de com tu miris, pot ser positiu o negatiu, però totes les determinacions que incorpora un pla territorial parcial, perquè així ho van decidir en un moment, són d'obligat compliment, diguéssim, no? En els casos aquests, per exemple, dels nuclis urbans sí que és d'obligat compliment, però dins d'uns paràmetres, és allò que diem, no indica exactament el lloc. Però tot el que diu és d'obligat compliment, llavors tu
evidentment és tota la part de les directrius, no? La part normativa dels plans territorials parcials, tot el que diu allí s'ha de fer. I per tant, si alguna cosa s'està fent al contrari del que diu allí, ja no només és impugnable des del punt de vista polític o social, sinó també des del punt de vista jurídic. És a dir, si tu trobes que estan fent una cosa en un lloc que el PTP diu que no es pot fer, doncs allò és impugnable jurídicament també. Però per exemple, a territorial, ara que sembla que el món sense cobert de bancs de terres, no? Quan ja fa anys i panys que se treballa, fins a quin punt se pot exigir al govern comenceu a redactar l'acció aquesta concreta del pla territorial que parla dels bancs de terres, per exemple. Podem sortir tranquil·lament i dir, això és un compromís que si està el pla territorial, sí. Però és clar, com tota eina, depèn del que la facis anar o no. Clar, l'actual govern, des del 2010 cap aquí, no veig que tingui massa mena d'interès en desenvolupar segons quines accions o segons quines disposicions, diguéssim, normatives d'aquell pla, perquè no són d'acord a la seua, diguéssim, filiació política, per exemple, no? I, pues, hi ha coses d'allà que no... Llavors, per inanició, no? Pues no es fan, i al contrari, el que diem, a partir dels PDUs pot ser que vagin alguns en sentit contrari a les determinacions del propi pla territorial. Per tant, tot el que hi hagi allà, tranquil·lament, si no, i si diuen que no ho volen fer, doncs que canviïn el pla, diguéssim, no? Però mentre ho diu el pla i aquest pla està aprovat, però bueno, al final tot depèn, doncs, això de la voluntat política que hi hagi per tirar-la endavant o no. Si no tinc mal entès, una de les altres característiques d'aquests PDU, aquests que venen a partir del 2010-2012, és que són en fase única d'execució. Són, no? En fase única d'execució, és a dir, que no estan subdividits en dues o tres fases, no sé, almenys el que tinc entès, per tant, no donen possibilitat de replantejar res. Bueno, en tot cas és cada PDU qui ho determina, això, com que té caràcter de planejament derivat, no? El propi PDU pot dir, mira, primer farem això, llavors farem allò altre, llavors farem això o altre, no? Vull dir que no. Si tu l'aproves, què diu? Que és de desenvolup? Sí. Aquest de Vilaseca Salou es contempla amb una sectorialització, és a dir, aquesta part sobre aquesta altra o d'una vegada, pregunto. Això que tu contestes, Joan, que... Sencera. Jo tenia entès que el PDU era un pas única. Sí, però això és perquè ho diu el propi PDU. El PDU pot determinar a si mateix que ho farà per fases, o que farà prim un sector, llavors aquí farem... Però sí que, clar, és que el que hem dit, la modificació del 2012 habilita els PDUs perquè puguin ser ja projectes directes. Sí. I llavors ell mateix, a si mateix, se diu el que vol ser i diu, no, ho farem per parts. I vull aquest nivell de detall. Ho pot deixar en un nivell de detall més general o pot deixar en un nivell de detall que pràcticament l'endemà puguin entrar les màquines. És a dir, depèn de cada PDU. Sí, és que tu mires allò i són tres articles que van modificar, o tres, em sembla, perquè ara hem demanat a la llei d'acompanyament de drogals aquests tres articles de l'any 2012 i són demolidors, perquè és liberalització de facto del sòl. Això és un servei de... O sigui, sí que és veritat que un PDU no el faran a tot arreu que vulguin modificar per fer-hi una coseta petita, però, ostres, allà on els fan... en general, bueno, ja ho han anomenat els que estan aprovats i aquests últims tres són bastant conflictius. El circuit de Montmeló, el Delta de Llobregat, el Vilaseca Salou, però és que més n'hi ha en dansa, n'hi ha nou més. O sigui, n'han aprovat cinc d'aquesta tipologia i n'hi ha deu més. Ara mateix hi ha
el del Parc d'Innovació d'Igualada Jorba, l'intermodal de l'Empordà, l'intermodal del Penedès, que és per fer el logis aquest del Penedès, el Cimals aquest, el sector de la Riera Caldes Sud, Gran Via Hospitalet, al Llobregat, sector d'activitat econòmica Salvi Blareix, domini esquiable de la Molina Masella, activitat minera al Bages i activitat econòmica al Baix Llobregat Nord. Tot això són plans, directors urbanístics de ordenació de sectors d'interès supramunicipal, d'aquesta tipologia, diguéssim, més agressiva, que el govern està treballant. Dels quals, ja hem dit, dels últims 7 que ha aprovat de totes les tipologies, 5 són d'aquesta concretament. És la prioritat que li estan donant màxima. I sovint responen a interessos absolutament particulars. Lo de la minera del Bages és per rentar-li la cara a Iberpotash. Lo del PDU de Vilaseca Salou és per rentar-li la cara i que la Caixa pugui fer uns calerons revaloritzant aquells terrenos. El del circuit de Montmeló doncs és també per afavorir els quatre interessos que hi ha per allí. No tenen una visió, o tot, ells diuen que sí, perquè el Barcelona vol aquest ha de generar 40.000 llocs de treball, com dia el diari de Tarragona l'altre dia, però del que van dir fa 4 anys o 5 el que hi ha ara, no, 40.000 llocs de treball és impossible, però és igual, ells ho continuen dient perquè la Caixa doncs, si pot revaloritzar uns terrenys que ara no valen res i treu 4 calerons d'allò, doncs mira, follow camp i ja està. M'ha agradat pedagògicament com ho has explicat en la intervenció, perquè d'una banda planteges el pla territorial general de Catalunya que estava com 12 anys que apareixen els comunitats especials i aleshores sembla que tot això doncs, hauria de ser molt important doncs, per equilibrar el territori, però després això a la pràctica doncs, no acaba de funcionar i fins i tot el propi retras dels 12 anys ja és una prova eloqüent del poc interès que hi havia potser en fer això. La segona cosa que has dit és que és veritat que mentrestant Catalunya s'ha anat fent a pedaços, és a dir, a trossets, tot i constatant doncs, aquestes 940 i escaig municipis que cadascú va a la seva i sense una proposta des de la Generalitat, diguem que hauria sigut molt pedagògica, per exemple Jordi Pujol hauria pogut dir en el seu moment, jo no faré com a Margaret Thatcher que va eliminar aquest London, jo doncs la venida votant a Barcelona la recursaré encara que hi hagi un cinturó roig al voltant i vagi contra la meva partit que és Convergència, doncs jo ho faré pel bé del país perquè la gent comenci entendre que els municipis han de col·laborar. En comptes que tot això va fer el contrari. I aleshores, doncs, realment doncs, aquesta municipalització és evident. Però és que la tercera conclusió és que amb els PDUs, amb aquests plans directors urbanístics, la Generalitat, en lloc de seguir diguem-ne, el desenvolupament del Pla Territorial General de Catalunya, el que fa és, com dius, un urbanisme a la carta en benefici dels promotors forts doncs, que volen fins i tot introduint aquest concepte que seria molt positiu de relació intermunicipal, però en comptes d'introduir-la pedagògicament forçant els ajuntaments o convidant-los d'una manera exemplar diguem, de col·laborar conjuntament el fa saltant-se totes aquestes coses a interès d'uns privats que tenen un interès específic doncs, concret amb el circuit de no sé on o amb el que sigui de l'altre. Vull dir que jo penso que has fet aquesta explicació i el resultat final és que li pot semblar a un municipi quan veu que el seu govern en qüestions de planejament actua d'aquesta manera, vull dir, és una pedagogia o és un resultat dient com bastant decebedor, vull dir, ara resulta que fan gestions intermunicipals però en comptes de fer-ho nosaltres com a municipis s'ho salten per dalt a interessos d'un promotor privat que els hi va a trucar a la porta i dir, escolteu, jo vull resoldre això, doncs ja ho arreglarem, no et preocupis. Vull dir que el resum jo penso que està bé. Sí, jo penso que tot el que tu has anat explicant, que era claríssim que hi ha un component de classe que és indiscutible, no? Que és l'ordenació del territori des de l'escala més petita, no? De poc d'un cada barri, del màxim àmbit de planificació, no? Però quan tu deies que, bueno, que no hem tingut les eines per poder planificar i que Catalunya s'ha anat construint a pedaços, no? Me'n recordo una frase que sempre deies que s'ha planificat però s'ha aplicat poc i s'ha revisat encara menys.
Clar, el cert és que a part que això ha estat beneficiós perquè ha evitat tenir un debat polític sobre el model que es volia, al final aquesta construcció a palaços s'ha fet igualment tenint en compte els interessos del que són les elites econòmiques, des de la petita escala que deia, no?, els promotors immobiliaris en una ciutat fins als grans col·legis empresarials, no?, amb un nivell més macro, no? Però després resulta que quan tenim les eines, torna a passar el mateix. És a dir, ara tenim els plans territorials i al final no només els plans territorials des del meu punt de vista tampoc no van servir per buscar aquest reequilibri d'una manera real, sinó que a més amb els plans directors es va fer a la carta, doncs es van complint els desitjos, no?, d'aquestes elites econòmiques, no? Uh-huh. Per tant, jo crec que el que hauríem de fer, o crec que un repte que tenim nosaltres, és començar a discutir a nivell de model, de quin és el nostre model i de com avançar cap a aquest reequilibri territorial, però no només és un punt de vista de nuclis de població, que també, sinó també des d'un punt de vista de model econòmic. És a dir, quan parlem de sobirania alimentària, per posar un exemple, doncs també estem parlant de quin és el paper no només de Catalunya, dels països catalans, sinó de l'estat espanyol, del que és la divisió internacional del treball i per què s'abandonen les activitats primàries com s'abandonen, no?, aquí. Uh-huh. Llavors crec que tenim una campanya molt interessant que és les sobiranies, però també tinc la sensació que també parteix d'aquesta idea de construir a pedaços, no?, i que complementant aquesta campanya de sobiranies, que és interessantíssima, hauríem d'estar tenint un debat sobre el model territorial que volem no només a Catalunya sinó al conjunt dels països catalans, i crec que, bueno, que és un tema que en algun moment hem de començar a abordar. Sí, la meva exposició tampoc pretenia plantejar quin model penso jo o pensi que sí, s'ha d'acabar treballant, sinó explicar quin és el marc de treball, no? I a partir de conèixer aquest marc, doncs és, jo crec, l'interessant que com a CUP i com a organitzacions o que sigui, doncs, plantejar això, aquest model, que a més és un model que no ha de ser un model universal, és a dir, és un model multiescalar, no?, i que totes aquestes diferents sobiranies, que al final és el que t'ha d'acabar garantint un model territorial, no?, és a dir, que tu tinguis a l'abast tots uns elements de qualitat de vida i de sostén per a la teua vida. Es reprodueix a totes les escales territorials, des d'un barri, des d'un poble, una ciutat o un país. És a dir, en funció de cada una de les escales anirem determinant quines són les accions necessàries per configurar aquestes sobiranies, aquests serveis bàsics. I per tant, la preservació de sòls agraris és tan important defensar-la amb visió de país, d'identificar grans àrees de terrenys bons agrícoles, com forestals, com el que convingui en cada moment, però també a nivell del desenvolupament d'un pla parcial, perquè tu pots determinar que dins de, a l'hora d'anar a urbanitzar un sector, de dir, home, però mira, aquest raconet d'aquí, podem el millor preservar perquè aquí podem ficar-hi, no sé qui, una zona d'hortes, una zona de... És a dir, treballar tots els elements a totes les escales. I només un apunt que abans he comentat, és a dir, després li he fet si voleu, una certa alegoria i de les virtuts del planejament, però no tot se resol a partir del planejament. O sigui, posaré un exemple molt clar, que sense planejament, o més ben dit, sense reconeixement per part del planejament d'un model territorial, aquest model territorial s'ha acabat assolint. No sé si m'explico. És a dir, jo sembla que volia dir que només amb l'existència d'uns plans territorials podríem fer bé les coses. Jo he marcat el discurs, diguéssim, i quina és la situació, podríem dir, legal. Però el que vinc a dir, per defensar també postulats que com a, diguéssim, CUP i Esquerra Independentista crec que venim defensant, no?, que és la lluita dia a dia, cos a cos i territori a territori. I assolir objectius a vegades a través d'aquesta lluita sense necessitat de que això passi per la institució ni pel reconeixement de la planificació territorial en aquest cas. Vull dir, se poden assolir també aquests èxits. Que és el cas del priorat. No? I això és que l'explico sempre, perquè el priorat se troba en una situació com aquesta que hem descrit, sense una planificació territorial de Catalunya, amb 23 POMs diferents o 23 plans urbanístics diferents de cada un dels municipis i amb diferents planejaments sectorials que els van afectant. I es troben a finals dels 2000 amb un reviscolament de l'activitat agrària històrica però modernitzada, que és l'elaboració de vi,
i, per altra banda, amb un intent de desplegament de projectes eòlics que volien, diguéssim, cobrir gairebé tota la comarca. I amb aquest xoc, no, es produeix tot un debat territorial, tot un conflicte territorial, que resol, al cap de molts anys de picapedra, resol que el model de la comarca ha de ser el d'apostar per un model agrari de qualitat, és a dir, elaborar bons vins, però elaborar-los d'una manera correcta respecte als valors del territori i del seu paisatge, i ells mateixos, la mateixa denominació d'origen priorat, se fa un decret a si mateixa per regular els moviments de terres i abancalaments, és a dir, ells mateixos s'autogestionen com volen que les màquines, no, i la nova transformació que ha tingut el priorat hauria de ser per acabar, diguéssim, fent un nou paisatge. Si vosaltres amb el priorat ara no té res a veure amb el priorat de fa 20 anys paisatgísticament, ha canviat moltíssim, però en canvi ho han fet d'una manera, diguéssim, prou respectuosa i prou integrada, i creant nous paisatges que són diferents i que tenen uns nous valors. I per altra banda també convenen que no han de tindre més desplegament eòlic que una nova central eòlica més a la comarca respecte a la que ja tenien a l'any 98. És a dir, diuen, mira, nosaltres com a comarca podem assumir, volem assumir una central eòlica més d'aquest plan industrial, d'aquestes grans centrals eòliques. I a més volem que també la comarca sigui reconeguda com a paisatge agrícola a la muntanya mitjana mediterrània per part de la UNESCO, com a reconeixement de marca. Cap d'aquestes coses que hem dit està reconeguda per cap planificació sectorial ni per cap planejament territorial. És a dir, ni el Pla d'Energia Eòlica del 2002, el decret eòlic, ni els plans territorials parcials, ni res, llevat de casos molt concrets, recullen tots aquests acords, podríem dir, de la comarca, que són fruit d'una lluita, m'atreviria a dir principalment per part de la Plataforma en Defensa del Priorat, juntament amb el sector de vi i el sector turístic, i no els han reconegut amb cap instrument normatiu aquesta voluntat de construir un territori com l'estan construint. I no els ha calgut tindre planejament territorial ni sectorial aprovat per quan ha aparegut algun projecte de transformació territorial que la societat del Priorat ha entès com a negatiu, s'hi hagin oposat tots en bloc i allò no s'hagi acabat fent. Per exemple, cas d'una línia de molt alta tensió que havia de baixar seguint la Vall de l'Ebre i a l'arribar a la zona de la Cubeta de Mora desviar-se cap al Priorat i sortir al Baix Camp. No s'han apoyat en cap sustent normatiu. Quan ha calgut, sí, de dir, doncs mira, busquem aquest element legal, perquè si ho hem d'aturar legalment ho aturarem per aquí. Però tot el posicionament gairebé unànim de tots els sectors, dels ajuntaments, de la plataforma, del vi, del turisme, van sortir i van dir, no, nosaltres no en volem cap de línia d'alta tensió nova per aquí, perquè no respon ni al model de territori que nosaltres defensem, ni respon a un servei que ens hagi de prestar aquesta línia, i a més ja en tenim i prou i massa que en tenim. Vull dir que no quedi com que jo soc clar defensor del planejament territorial, però que no sembli que vulgui dir que només gràcies al planejament territorial podem assolir models territorials viables, models territorials que ens agradin com a CUP o com a Esquerra Independentista, sinó que a vegades sense, gràcies al picapedra, al anar treballant, a l'associacionisme, al buscar aliances amb d'altres sectors, pots assolir resultats, diguéssim, tant o més positius que tenim planejament. I jo aquest exemple del Priorat sempre el poso com a cas d'èxit, en aquest sentit, perquè s'han autoregulat, s'han autogestionat, han autodecidit a si mateixos què volen fer, i tot això no vol dir que ho hagin fet sense absència de tensions internes, conflictes, debat, etcètera, etcètera, que segueixen oberts, però no, és a base d'aquesta dialèctica territorial que tenen amb si mateixos, que van construint una cosa i els plans territorials i els sectorials van dient d'altres coses, però ells van avançant, ningú els ha reconegut mai realment, o molt poques vegades. Tenim tres preguntes més a parar, si us sembla, per les tres jo us intentaríem aquí, concrecions, no sé, jo torno a dels plans directors urbanístics, que es parlava abans, no? Que efectivament els plans directors urbanístics, i així mateix, i un altre que no s'ha parlat, que són els plans especials autònoms, que també donen un amplíssim ventall de competències al govern de la Generalitat, saltant-se les escales jeràrquiques de l'organització turística i urbanística i saltant-se les competències dels ajuntaments i tal. Això és cert, però que a mi em sembla que encara que
qualsevol instrument tècnic o instrument jurídic no és neutre en si mateix, és una obra de camins, enfocaments i sobretot mètodes d'intervenció, no són neutres i donen una gran incapacitat d'intervenció al govern de la Generalitat, però que l'important no és l'instrument en si mateix, l'important és la política, les polítiques que es desprenen de l'aplicació d'aquests instruments. Això és el fonamental. I per tant, quin és el contingut que es dona en cada un d'aquests instruments que s'utilitzen. No tant l'instrument, sinó la política que es desprèn i els objectius que es persegueixen. Poso un exemple. Penseu què passaria si les CUP estiguessin al govern de la Generalitat. I els ajuntaments, fossin ajuntaments passius, de Convergència, o del Partit Popular, que van desenvolupar terrenes a taifes, amb interessos particularíssims d'un municipi o d'un sector de la població, etc. Com podria intervenir un nou govern de la Generalitat en el territori per tenir una política homogènia, coherent, de desenvolupament, etc., etc., que ens interessés, no? Doncs no tindria, si no haguessin aquestes modificacions de la llei d'urbanisme que crea aquests nous tipus de plans directors urbanístics, no tindria cap instrument d'intervenció en el territori, cap ni un. La qüestió és que criticar les polítiques no tenen instruments, les polítiques concretes i el contingut, els objectius que es pretenen assolir a través de l'aplicació d'aquests instruments. Això és important. Amb tot aquest escalent normatiu que has plantejat, on queden els criteris de sostenibilitat? O és només una etiqueta de la conselleria? La CUP es recolzen les peticions dels grups economistes de que torni a haver una conselleria medi ambient que faci de contrapès a l'esperit desenvolupista que hi ha a la Generalitat? Teòricament, els diferents plans territorials parcials incorporen totes les prescripcions, diguéssim, en quant a normativa, desenvolupament sostenible, etc., etc. Un artifici de la persona que tu xapa. Altra cosa és que, diguéssim, aquests plans territorials parcials, ja dic, no s'han desplegat perquè és que no ha estat transformant-se massa res. I en quant al tema de més de si com a CUP s'està a favor o no del departament, no ho sé, perquè això és un debat que encara està obert dins de si hi ha d'haver un departament únic o no de medi ambient, no? O d'estar com està ara dins de territori. No sé, jo crec, personalment soc del parer que de departament de medi ambient no n'hi hauria d'haver. Si fóssim tots prou cabals, cada un de les àrees de desenvolupament ja farien les coses d'acord a uns criteris diguéssim racionals, no?, de respecte al medi ambient. La segona, que no estem... Està supeditat a l'urbanisme, ara mateix. Sí, a veure, no és gratuït que el departament de medi ambient s'hagi fusionat amb el de territori. Sí, i que dins del Departament de Territori i Sostenibilitat la part que han retallat més, diguéssim, pressupostàriament des del 12 cap aquí hagués sigut la part de medi ambient, no és gratuït tampoc. És a dir, jo crec que mentre no hi hagi una consciència ciutadana suficientment gran de respecte a l'equilibri ecosistèmic, hi hauria d'haver un departament, diguéssim, que marqués clarament i que per mi hauria de ser no només de medi ambient, sinó hauria de ser també d'energia, crec. Hi ha territoris que tenen ministeris de medi ambient i energia o departaments autonòmics que són de medi ambient i energia. Mentre no hi hagi aquesta consciència col·lectiva de que tot allò que anem fent ha de ser respectuós ambientalment i eficient energèticament. Com que això no ho tenim encara, doncs potser sí que hem de visibilitzar-ho, no?, que tingui un departament propi. Però tot i que l'objectiu jo penso que hauria de ser no tindre'n. O sigui, és molt difícil, de moment. Sí, l'objectiu final és també assumir un estat de governament que faci inútil el que hi hagi ocupat. Sí, sí. A veure, els objectius del planejament territorial que contenen aquests instruments, sobretot els PTPs, els plans territorials parcials, ja contenen tots aquests elements de sostenibilitat. Teòricament, el paper tot ho aguanta, però diu, clar, hem de crear sistemes urbans eficients energèticament, no? Que vol dir que hi hagi d'haver els menys desplaçaments possibles entre feina i treball, per exemple, que hi hagi una ocupació lo mínimament
el mínim possible del sòl, perquè el sòl és un recurs finit, que no tenim hectàrees i hectàrees, i més a Catalunya, que com hem dit, de sòl fèrtil ne tenim poc. Per tant, els aprofitaments urbanístics han de ser, diguéssim, el màxim d'intensos possibles per fer malbé el menys possible, és a dir, buscar unes relatives densitats en els desenvolupaments urbans. És a dir, ja ho diu tot això els plans territorials. Altra cosa és el que ha acabat fent-se, perquè s'ha fet sense aquests plans. És a dir, potser si haguéssim tingut aquests plans quan tocava tindre'ls, que era a finals dels 80, haguéssim fet tot aquest desenvolupament d'una altra manera. I potser haguéssim acabat construint lo mateix, no ho sé, o transformant lo mateix, segurament no, perquè segurament haguéssim acotat molt més l'extensió d'aquests desenvolupaments, però ho haguéssim fet d'una manera més eficient. Previsions doncs, de desenvolupament d'aigua, no? De desenvolupament d'energia, és a dir, quins requeriments tenen tots aquests desenvolupaments? Ja ho té això en compte els plans, però tampoc és que aquests plans els haguem desenvolupat massa. Tu que tinguin en compte els criteris de cap on van la major part dels científics actualment, tal com estan en el canvi climàtic, dubto que estiguin aquest tipus de criteris. Jo crec que es tenen més aviat criteris desenvolupistes dels anys 80 que se segueixen mantenint. Sí, és el que deia abans el company, és a dir, l'eina en si no resol, clar, depèn de qui l'acabi treballant, de qui l'acabi elaborant o tingui més pes en la seva elaboració, doncs marcarà, clar, evidentment, més el seu caràcter polític d'aquest pla. Última intervenció, si de cas, al costat de la Laia. Podries dir... No. Vale, doncs, bueno, deixem aquí pel dematí.